des de Festes d'Altura ha desaparegut el parc infantil del Firal. A ell no li agradava especialment, però pregunto on és i a veure si li tornaran a posar, bàsicament perquè en aquella zona estem deserts, no? D'espais així infantils. Sí, amb el parc infantil del Firal es va retirar per la celebració de les Festes d'Altura d'enguany. Això és una petició que va sortir, vostès saben, de la Junta de Seguretat en reunir-se, considerava que aquests elements, just en aquesta ubicació on hi ha l'escenari més gran de les Festes d'Altura i per tant tenim alguns concerts amb una afluència molt important de gent, suposava un risc, per tant vam procedir, per davant de tot, a garantir la seguretat durant les festes. I un cop el van tenir retirat, i precisament doncs, també amb una mica compartint també perquè ens havia arribat d'aquesta manera, la demanda que feia, el que li ha fet aquest nen de 4 anys, de que no acabava d'estar del tot content de quina havia de ser la solució per la zona infantil, el que vam decidir, vam acordar, és que abans de tornar a instal·lar, el que preferíem és tornar a repensar bé aquest espai, val? Perquè sabem que portava unes problemàtiques associades en quant, sobretot ara, és a dir, d'aquí un temps, la temperatura que agafava, per exemple, el material d'alguns d'aquests elements durant les èpoques de més calor era elevada i, per tant, d'aquí un temps, quan els arbres que hi ha plantats a prop d'aquesta zona infantil siguin més grans, gaudirem d'un parc amb ombra i, per tant, aquest material no hagués estat un problema. El que sí que és veritat, aquesta fase primera, on els arbres encara no produeixen l'ombra que faran més endavant, doncs era un dels elements que nosaltres també, ja que s'havia tret, a més, sabent que tenim aquesta petició per part de la Junta de Seguretat, sabent també el nostre compromís perquè l'escenari gran de les Festes d'Altura i l'espai que acull més gent de les Festes d'Altura continuï sent aquest Firal petit i per tant que haurem de desmuntar cada any que celebrem les Festes d'Altura en aquest emplaçament per motius de seguretat, perquè si ara és un problema no crec que d'aquí l'any que ve deixi de ser un problema de seguretat, ha de ser un parc infantil que també ens permeti aquest desmuntatge, aquesta instal·lació de manera més fàcil i més àgil que no que teníem. Per tant, sí que hi estem treballant, s'està elaborant una proposta des dels serveis tècnics d'aquí de la casa, quan la tinguem penso que l'hem de compartir i penso que és el més indicat i per tant, com a resposta a la demanda que li han fet, doncs digue-li que la nostra intenció i el compromís és que hi hagi un parc infantil, una zona de joc infantil al Firal, però que l'hem de pensar més bé i per tant tardarem uns dies encara a poder-la instal·lar.